La Fundació Tutelar del Berguedà, una entitat benèfica que pretén donar resposta i acompanyament a les famílies amb fills amb diversitat funcional, ha organitzat per divendres 6 d'abril una cantada de manera solidària a benefici de la institució. El concert es farà al Teatre Municipal de Berga a les 10 de la nit. La venda d'entrades funcionarà a través del sistema de taquilla inversa. Quan s'arribi al teatre es facilitarà un sobre amb l'entrada. Al sortir es podrà tornar el sobre amb la voluntat dins de manera anònima. El concert estava programat des de feia mesos amb el grup Porvó, que col·labora de manera absolutament desinteressada amb l'entitat. Al final de la cantada de veneres, si les condicions ho permeten, es repartirà rom cremat entre els assistents. El recital coincideix amb l'aniversari de la Fundació Tutelar, que just aquest mes de març ha complert els seus primers 5 anys de labor en favor de les famílies i, sobretot, de les persones amb diversitat funcional.